una societat ansiosa de la immediatesa, de la urgència. Evidentment, si tots els adults ja vivim així, evidentment això té un efecte amb els nens. Los estudios, las notas, es uno de los temas que más les preocupa y que más ansiedad les causa. No sé si tenen més pressió o menos expectativas. Es decir, hay unas situaciones que tienen que ver on pot aguantar més la pressió si sap cap on vol anar y pot posar l'esforç. Temas de desnonament, això és bastant freqüent. Nens que dius, bueno, és que són esponges i saben quines cosetes estan passant a casa, pues no ens estranya que els nens tinguin pues algunes reaccions, no? Hi havia trastorns que en aquest moment apareixen i que no existien prèviament, perquè no existien els elements que les han generat. Tota la part de l'assetjament cibernètic, les autolesions eren minoritàries i en aquest moment s'han ampliat molt la seva presència. Els trastorns de la conducta alimentària eren molt reduïts i molt greus, en l'actualitat estan molt més presents i estan molt més condicionats també per entorns socials d'exigència, d'imatge i de moltes altres coses. Cada vegada hi ha més nanos sols, i ens ho diuen els propis nanos, que estan sols. Aleshores, una de les maneres que a vegades nosaltres tenim d'operar aquests nens, nenes o adolescents, vincular-los amb la comunitat, a través del treball comunitari.